convocada per protestar contra la retallada del nou Estatut d'Autonomia, aprovat popularment per referèndum i per majoria absoluta al Parlament català. La gran manifestació multitudinària del dia 8 de juliol del 2010 inicia amb força el moviment popular pel dret a decidir, tot afirmant la voluntat de Catalunya d'esdevenir nou estat d'Europa. La lluita independentista, lentament larvada durant l'època democràtica de l'estat espanyol, floreix en un esclat imparable d'expressions que va obligar el govern de la Generalitat a pronunciar-se a favor del dret a decidir, el nostre futur polític. L'Assemblea Nacional Catalana, de base eminentment popular, entitats culturals molt arrelades com Òmnium Cultural i milers de ciutadans organitzats o per lliure pressionen amb l'anomenada Via Catalana de l'11 de setembre de 2013 al Parlament català, perquè aquest es comprometi davant el govern del Partit Popular a convocar un referèndum per la independència de Catalunya. Finalment, s'acorda data i pregunta pel 9 de novembre de 2014.